Hola, som a la llibreria Claret, a la part superior. Tenim aquí els principals llibres de cara a aquest Nadal. S'acosten ja festes i una manera de celebrar-les doncs, és també amb un bon llibre. No? Us hem exposat alguns dels llibres, sobretot novetats, d'aquests dies. Fixeu-vos, començo per aquest primer, Déu al carrer, editat per Claret, nosaltres, català i castellà, porta per subtítol Cartes creuades entre Vicky Molins i el Padre Ángel. La Vicky Molins és molt coneguda aquí a Catalunya a través d'algunes de les seves publicacions i sobretot de la seva actuació de cara a la gent més feble que està al carrer i tot això. El Padre Ángel també, el llibre el van presentar a Madrid, també treballa molt a la seva parròquia i aleshores entre ells dos, la feina que estan fent, és molt interessant els punts de vista que cadascú havia treballat ja en el seu camp i després s'han trobat i han vist doncs, que estan fent coses paral·leles molt interessants. Déu al carrer. Nadal és l'Emmanuel, el Déu amb nosaltres, i aquest Déu, doncs, sobretot, es troba amb els més febles de la nostra societat. Un altre llibre, Francesc Torralba, Elogi de la maduresa. Fixeu-vos la portada, ja molt significativa, un munt de fruita verda, però n'hi ha una que té un altre color. Volem ser madurs a la vida. Al darrere teniu aquesta frase que sintetitza una mica el sentit del llibre, la maduresa com a punt àlgic de la vida, com el moment d'entregar-se generosament. Els llibres, d'en Torralba, com sempre, aquest està fet per ara llibres, capítols breus, no massa llargs, que van tocant diferents aspectes del tema. Primer una introducció general, després està dividit en les diferents etapes de la vida, infància, joventut, maduresa, ancianitat, i parlant doncs, també de les situacions que ens fan més madurs a la nostra vida, situacions tan importants. El tercer és d'en David Jou. Us en poso dos perquè l'últim és aquest del cant espiritual. El David Jou també és molt conegut, ha editat llibres en Viena, sobretot de poesia, en aquest cas us presento un llibre de poesia. Ell és professor de la universitat, i ha fet altres llibres d'altres temes, però avui ens volem fixar en aquest del cant espiritual. En el cant espiritual pensem molt en el cant espiritual d'en Maragall, però sabeu que hi ha molts altres cants espirituals catalans. I ell n'ha fet un, que ja l'ha fet fa temps, i amb aquest títol inclou també altres poemes molt interessants. Us portava també aquest altre llibre, Poemes de Nadal i de Setmana Santa, del mateix David Jou de Viena, perquè és la segona edició i ampliada sobretot en aquest aspecte del Nadal. Va tenir molta repercussió en el seu moment i ara, en la segona edició, doncs, també l'estem venent molt bé. Aquí hi ha un altre, Sabotatge contra Franco, d'angle editorial, de l'autor Joan Font, un historiador i periodista, que ens ha fet aquesta aproximació als episodis d'oposició dels que havien guanyat la guerra. Fixeu-vos que sabotatge no són atemptats i entre aquests sabotatges doncs, hi ha des de l'any 39 fins al 75, la seva mort, doncs va desgranant aquelles oposicions que va haver aquell règim que en podríem dir no democràtic, disbarats que passaven aquell temps. Per exemple, el primer és aquest de l'any 42, com l'Institut d'Estudis Catalans doncs, va haver d'anar a la clandestinitat i allà doncs, es va haver de refer amb moltes coses. No? A la portada del llibre teniu la visita, una de les visites que va fer Franco a Montserrat, i amb l'abat Escarrer aquí al davant. No? I finalment també la canalla. Nadal és el nen, Jesús, que ens ha nascut, i també la Teresa Campos ha fet aquest llibre per pintar. Fixeu-vos, és un llibre senzill, hi ha els principals temes i personatges d'aquest Nadal, els pastors, Maria, Josep, el nen i els reis, i aleshores doncs, s'ha d'anar dibuixant i pintant perquè també els nens puguin gaudir d'aquest Nadal i tots nosaltres també, sigui aquí a la llibreria Claret o a través de la nostra pàgina electrònica, claret.cat, podeu anar comprant, veient aquestes novetats que han anat sortint i moltes altres perquè tinguem un bon Nadal també amb llibres. Gràcies.